Hotel Transilvània 2 i Bola de drac, la resurrecció d'EFAS podran veure als cinemes Filmes Gran Via en català tot plegat fruit de l'acord en què han arribat Filmex i el Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet. Hotel Transilvània 2, que s'estrena aquest divendres, serà la primera pel·lícula que els espectadors dels cinemes Filmes Gran Via podran veure en català gràcies a l'acord que la sala ha signat amb el Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet. A partir d'ara, sempre que estigui disponible, es projectarà la versió en català de les pel·lícules infantils d'estrena als Filmax Gran Via. Tot el que sigui promocionar el català amb el cinema, a nosaltres doncs, és interessant. Dir, sempre hi haurà un públic que estigui interessat en veure-ho en català i tot el que pugui ser doncs, per satisfer aquest tipus de públic, doncs, endavant. L'objectiu és habituar els infants de l'Hospitalet a una oferta estable d'oci en català i d'aquesta manera fomentar l'ús social de la llengua entre els nens i nenes més enllà de l'àmbit escolar. És una iniciativa molt important, ja que l'imaginari dels nens es construeix en part a partir dels referents que tenen al món audiovisual. Per tant, és molt important que tinguin referents atractius en català, sobretot als joves. I en aquest sentit, cal que els superherois parlin en català. Bola de Drac Z, La ressurrecció d'EFA i probablement Star Wars, El despertar de la força, seran els propers títols que s'estrenin en català als cinemes, films, Gran Via.